Comissió de Prevenció de Drogodependències, depenent de la Regidoria de Serveis Socials de l'Ajuntament de Sueca, es va reunir per primera vegada el passat dimecres per tractar assumptes com ara la presentació dels seus membres i del reglament, així com per promoure campanyes de conscienciació que reduïsquen el consum d'aquestes substàncies, sobretot aprofitant la conjuntura de la celebració de la Festa Fallera. Han sigut convocats pues, el representant, el coordinador del gabinet psicopedagògic, la tècnica de menors, la tècnica de serveis socials base, des del centre de salut ha vingut també el coordinador, la policia local, la Guàrdia Civil, han sigut convocats també les associacions d'hostaleria, les associacions falleres, l'Institut de la Joventut. Hem intentat que siguem membres de totes les... membres representatius de tots els sectors, inclús de les escoles, no? Per a que entre tots aportem mesures, idees, projectes, per a fer que cada vegada menys pues, n'hi hagi menys drogues en Sueca. Un dels primers acords adoptats ha estat remetre una nota informativa a totes les comissions falleres, recordant-los la normativa pel que fa a drogodependències i altres trastorns addictius, en la prohibició de la venda i subministrament a menors de 18 anys, la prohibició de la venda i consum en centres dependents de l'administració pública, centres sanitaris, centres docents, als llocs de treball i a la via pública, excepte on està degudament autoritzat. Els membres de la comissió reconegueren la col·laboració del col·lectiu faller en esta labor durant els últims anys, gràcies a la qual s'ha aconseguit durant les falles de 2009 que reduïsquen considerablement les visites al centre de salut per un consum abusiu d'alcohol. Està clar que quan tu no vol canviar el tema de les drogues, té que fer-ho poquet a poquet, estem molt damunt de les falles i no esperem canvis grans, ojalà, però sí que és de veres que tots els anys sempre han fet una xicoteta campanya, com enguany, on s'envien uns cartells, no? On s'envien uns consells, i tots els anys la Comissió Fallera ha col·laborat molt. Fa la cabalgata, pues l'han separat, la cabalgata de majors i menuts, o sigui, sí que tenen en consideració moltes coses, però sí que és de veres que n'hi ha que fer, continuar en el treball i fer xicotes canvis. L'any passat els resultats van ser bons, enguany també esperem, però jo crec que és més, no és només la força que fem, no? Des de tota la comissió per a que cada volta n'hi hagi menys abusos, no? En falles, sinó també té que veure pues, una miqueta d'implicació personal de cada un, la implicació personal dels pares, no? I que siguin conscients que les drogues tampoc ens duen a ningun lloc. I que una cosa és l'ús i l'altra cosa és l'abús, que és moltes vegades el que sol passar en festes i en falles. Altres funcions de la recentment creada Comissió de Prevenció de Drogodependències seran informar i assessorar a l'Ajuntament en esta matèria i proposar activitats i iniciatives de sensibilització destinades a diferents grups de la població. Dimarts passat a la Casa de la Cultura tingué lloc una assemblea per tractar assumptes relacionats amb la residència Sant Josep. Assistiren, entre altres, l'alcalde de Sueca, la regidora de Serveis Socials, una coordinadora del centre, el metge de la instal·lació, treballadors i treballadores i familiars de residents. L'aparició dies antes a dos diaris d'unes acusacions sobre una presumpta mancança d'higiene, de seguretat i inclús de maltractaments a la residència propiciaren la convocatòria d'esta assemblea. Els presents plantejaren les seues postures al llarg de la vesprada. Des de l'Ajuntament han fet una valoració positiva de la trobada. Hola, bon dia. Rosa Castelló. Sí, mira, soc Dolors Pérez, regidora de Polítiques d'Igualtat de l'Ajuntament de Sueca. El trucava i efectivament te trucava perquè has presentat una narrativa curta a... bueno, al certamen de literatura curta que ha presentat esta regidoria i ha sigut guardonada en el primer premi. Este era el moment en què la regidora de Polítiques d'Igualtat, Dolors Pérez, telefonava este matí a Rosa Castelló, una veïna d'Onda que s'ha fet amb el primer premi del quart concurs de narrativa curta sobre la dona. El premi, dotat amb 1.000 euros, s'ha anat a parar al relat que duia per títol L'estiu. Mentrestant, el segon premi ha estat per a Maria Pallarès, d'un barri tarraconès nomenat Torreforta. L'obra Alada s'ha fet amb els 500 euros de dotació. Hem tingut 14 narratives curtes presentades i aquest any, pues bueno, primer parlar-te de com ha estat el Tribunal Constituint, no? Pues a banda de la regidora Dolors Pérez, del Departament de Cultura de l'Ajuntament de Sueca, del senyor alcalde, lògicament, que és
al cap i al fi la màxima figura d'aquest ajuntament, les persones que han decidit són Esperanza Camps, Maria Àngeles Moreno i Amparo Bou. A mi em sembla que les tres dones són reconegudes per el que han escrit, per els llocs que ocupen en una societat i per la seva lluita per l'interès de la dona. L'Ajuntament ha preparat també una sèrie d'activitats per a esta pròxima setmana, entre elles un dinar en el transcurs del qual es lliuraran els premis d'aquest certamen de narrativa curta. I este cap de setmana el Montfaller té l'agenda apretada. Demà dissabte a les instal·lacions de Copsemar se celebrarà una nova edició del concurs de paelles. I a diumenge el ral·li humorístic prendrà els carrers de Sueca. Enguany la temàtica comuna per a totes les comissions participants serà el conreu de l'arròs. També el diumenge a la plaça de l'Ajuntament s'instal·laran zones de jocs infantils amb motiu del Dia del Xiquet. També se celebrarà el concurs de dibuix ajornat la setmana passada per la pluja. I acabarem avui amb imatges de la mostra de pintures de Rachid Bouchaoui, que fins diumenge pot ser visitada a l'Espai Claros dels Porxets. Tornem amb més notícies el dilluns. Bon cap de setmana. I'm old at sea, where no one can bother me, or guide my roots, if only for a day, just me and my thoughts, sailing far away, like a warm drink it seeps into my soul, please just leave me right here on my own. Later on you could spend some time with me if you want to, oh, let's see. I'm old at sea, where no one can bother me, I sleep by myself, I drink on my own, I don't speak to nobody, I gave away my phone, like a warm drink it seeps into my soul, please just lay me right here on my own. Later on you could spend some time with me if you want to, oh, let's see. Now I need you more than ever, I need you more than ever now. You don't need it every day, but sometimes don't you just crave to disappear within your mind? You never know what you might find, so come and spend some time with me, we will spend it all.